Catalunya és una de les zones més afectades pel canvi climàtic. A tota la conca mediterrània, l'aigua és un recurs cada vegada més escàs. De fet, les previsions apunten que el 2050 tindrem un 22% menys d'aigua disponible. En termes de sequera, vivim la situació més complicada dels últims 50 anys. Portem més de 3 anys sense un règim normal de pluges que aportin recursos. Davant d'aquesta situació, a Aigües de Barcelona apliquem els principis de l'economia circular, apostant per la regeneració de l'aigua com la millor solució per preservar la disponibilitat i qualitat dels recursos hídrics i els ecosistemes aquàtics. L'aigua regenerada és una font inesgotable, de proximitat i mediambientalment sostenible. El 2023, Aigües de Barcelona va aconseguir regenerar 57,9 hectòmetres cúbics, l'equivalent al consum anual d'1,5 milió de persones. I continuem treballant per intensificar l'ús de l'aigua regenerada per a tots els usos, mediambientals, agrícoles, urbans i industrials. L'emergència hídrica és un dels reptes actuals més importants i calen solucions urgents i sostenibles per tal d'assegurar la resiliència de les ciutats i tot l'entorn metropolità. Regenerar l'aigua és actuar avui pel futur que vindrà. Donem una nova vida a l'aigua.